Koinos és un projecte europeu Erasmus Plus que treballa per la millora de l'educació escolar i l'educació superior a través de la cooperació d'institucions educatives. El projecte situa l'educació plurilingüe i intercultural dins d'una concepció social de l'ensenyament i l'aprenentatge. Es tracta de reconèixer la veu de tots els ciutadans i que aquesta veu sigui reconeguda com a eina d'aprenentatge. Quina és la proposta formativa de Koinos per promoure l'educació plurilingüe? Les accions formatives que desenvolupa el projecte Koinos es basen en una proposta reflexiva des de la pràctica i per la pràctica que ajudi a identificar i comprendre la realitat multicultural de les nostres escoles i entorns educatius per tal de proposar millores en les competències lingüístiques de la ciutadania europea. És una proposta engrescadora per incrementar la motivació per l'aprenentatge de llengües minoritàries. És una proposta estructurada i organitzada per detectar i establir un inventari comunitari de les pràctiques lectores plurilingües i multimodals en entorns diferents. És, en definitiva, una proposta per desenvolupar pràctiques educatives plurilingües innovadores que facilitin la competència intercultural, l'apertura a noves formes de pensament i la intel·ligència pràctica en benefici de la convivència, la cohesió social i l'èxit educatiu de la ciutadania europea. A qui va dirigida aquesta formació? Koinos entén l'educació com una responsabilitat social compartida, per la qual cosa la formació cerca sumar esforços i no solament implica a docents, sinó també a un conjunt ampli d'agents i institucions educatives. Famílies, mestres, educadors socials, tècnics locals, formadors, estudiants universitaris i d'altres agents educatius i socials. Com desenvolupa Koinos la seva proposta formativa? A través de la metodologia d'investigació-acció, on la reflexió des de la pràctica i per la pràctica promou la formació permanent reflexiva cap a la transformació social. Quines són les accions formatives específiques que desenvolupa el projecte Koinos? El projecte Koinos ha dut a terme diverses accions formatives. Seminaris per la formació de professionals de l'educació, com mestres d'educació primària i altres agents educatius en actiu. Jornades de plurilingüisme i diversitat cultural. Seminaris de formació de formadors. Jornades sobre les pràctiques de literacitat plurilingüe. Com avalua Koinos aquesta formació? Es du a terme una avaluació formativa per a totes les accions desenvolupades amb eines i instruments específics per a cadascuna. Aquest procés d'avaluació es porta a terme durant tres moments claus de la formació. Una avaluació inicial per a la detecció de les necessitats formatives i autodiagnòstica. Una avaluació progressiva de transferència del coneixement al llarg del procés formatiu. I una avaluació de l'impacte sobre els col·lectius destinataris, les institucions que col·laboren amb les organitzacions i les organitzacions sòcies. I què diuen els que participen de la formació? A vontade de fazer parte de uma rede com parceiros internacionais numa temática de grande interesse. Ara tenim present que hi ha moltes més llengües a la comunitat, per tant, també són llengües de l'escola. I després moltes activitats que ens han anat proposant les persones que formen part del projecte i que hem anat desenvolupant nosaltres, que bueno, estan molt ben valorades pel claustre en general i que realment s'incorporaran no a aquest curs, sinó a la resta de cursos també. No? Que l'escola vulgui conèixer, estimar i apreciar la llengua dels nens de la seva escola, em sembla la millor manera d'apropar els nens a la nova llengua que els hi toca. Però jo penso que els meus fills, si el dia de demà els hi toca viure en un món ple de gent de diferents cultures, de diferents orígens, la millor eina és que a l'escola això s'hagi pogut treballar, no? S'hagi pogut apreciar també. Creo que colaboración es el concepto que quizás define a Koinos. Colaboración escuelas, familias, colaboración entre los investigadores, colaboración entre agencias, entre centros educativos, entre comunidades. Y eso es lo que necesita Europa y es lo que necesitan nuestras escuelas.